Codi Ictus, digui'm. Sí, sóc la neuròloga de guàrdia, digue'm. 70 anys. Vale, i això és a domicili, al carrer. Doncs ràpidament cap aquí, amb ambulància, i activem tot el Codi Ictus intrahospitalari, eh? Ictus o accident vascular cerebral és una malaltia deguda a una obstrucció d'una artèria o una ruptura d'una artèria. El temps és vital per al tractament d'aquesta malaltia, degut a que si som capaços d'actuar ràpidament i d'obrir les artèries i restablir el flux de sang, podem aconseguir salvar vides i sobretot salvar vides independents. Abans els malalts arribaven aquí a l'hospital amb un infart cerebral ja establert, mentre que ara arriben en una situació en la que el cervell és encara salvable. Bé, com s'ha aconseguit tot això? Pues, fonamentalment gràcies a la creació en els hospitals d'unitats especialitzades per al tractament de malalts amb ictus, el que anomenem unitats d'ictus, on es proporcionen pues, mitjans diagnòstics i sobretot terapèutics especials d'una manera immediata 24 hores al dia. La unitat d'ictus de l'Hospital Germans Trias i Pujol es va inaugurar l'any 2006. Des d'aleshores hi han ingressat més de 1.300 pacients. A molts d'aquests pacients se'ls ha pogut oferir tractaments trombolítics per via intravenosa, però des de fa 2 anys a molts pacients també se'ls ha pogut oferir el que se'n diu un tractament neurointervencionista. És a dir, que mitjançant un catèter s'arriba a l'artèria que està tapada a nivell cerebral i s'intenta extreure el coall que tapa aquesta artèria, millorant doncs el flux sanguini del cervell. El tractament requereix doncs, d'uns mitjans tècnics altament especialitzats i també d'un equip de professionals que difícilment es poden reunir en un únic centre. I és per això que les aliances entre diferents centres són especialment importants. I en aquest sentit, l'Hospital Germans Trias i l'Hospital del Mar, en el juliol de l'any 2009, doncs, van signar una aliança, un conveni de col·laboració en el qual doncs, compartim professionals i mitjans tècnics per poder oferir doncs, aquest tractament especialitzat a tots els nostres malalts d'una àmplia regió sanitària que arriba fins a 1.800.000 habitants. L'abordatge del Codi Ictus com a política del Departament de Salut tenia un repte important, que era no només aconseguir els professionals capacitats i formats, sinó que es tractava d'aconseguir un nombre de pacients suficient com per garantir l'èxit de les intervencions. D'aquí que s'afavorís l'aliança amb l'Hospital del Mar i a través d'aquesta aliança doncs, hem aconseguit una casuística que permet garantir l'èxit. Els guanys més importants seran doncs, pels pacients que tindran la possibilitat de ser tractats amb els tractaments i les tecnologies més novedoses 24 hores al dia, 365 dies a l'any. I evidentment també pels professionals, ja que participaran d'un sistema assistencial novedors amb les màximes tecnologies i que permetran doncs, seguir mantenint-se en l'èlit, tant nacional com internacional, pel que fa al tractament de l'ictus agut. Quan un pacient pateix un ictus, ja sigui a través del 061 o des del metge o neuròleg de l'hospital on ha anat el pacient, se'ns truca en el mòbil del Codi Ictus, on el neuròleg vascular determina la necessitat de que aquest pacient tingui un tractament neurointervencionista o no. En funció d'això, es deriva el pacient ja directament o bé a l'Hospital Germans Trias i Pujol o l'Hospital del Mar en funció de quin és el centre que està de guàrdia amb tot l'equip de neurointervencionistes. L'experiència d'aquesta aliança està sent molt bona, perquè hi ha col·laboració entre els professionals discutint els casos i sobretot hi ha una cobertura d'aquelles mancances que en un moment determinat doncs, qualsevol institució pot tenir en quant als mitjans tècnics o humans. No? I aquesta aliança segur que es potenciarà en el futur, perquè el futur del tractament d'aquests malalts passa per la utilització cada vegada més del cateterisme i això obligarà forçosament a la col·laboració entre diverses institucions.